Oh, no, depèn. Ah. No tindré un boli de més? Un boli més? Entens? De sobres? What were you doing? What was just one of these for the demo. So wait. Clumsy. Hot. Hope that it sticks. Bé, bones, bon dia. Gràcies a tots per acompanyar-nos un any més en aquesta conferència internacional. La d'avui és la 10a edició de la UCE amb conferència internacional. Durant aquests 10 anys, el que hem volgut fer des de la UCE és subratllar la realitat del dret a l'autodeterminació. El que hem volgut és aportar diferents veus, diferents visions d'aquest exercici i aquesta lluita que estan en diferents territoris. El que hem volgut és evidenciar els punts d'unió d'aquests diferents moviments que lluitem per la independència i que justament els tenim gràcies a la coincidència que tots defensem en que el dret a l'autodeterminació és un dret inherent dels pobles. I per tant, qui defensa això, que és tot demòcrata, evidentment no pot fer una altra cosa que defensar, que també és democràtic, el mandat que en resulta de l'exercici d'aquest dret a l'autodeterminació i, per tant, també defensa el dret a la independència. Perquè, com sempre hem explicat durant aquests 10 anys de conferències de la UCE, el dret a la independència és possible perquè la independència és legal, és legítima i és democràtica.
i més quan és el resultat d'un procés d'autodeterminació democràtic com el que tots els nostres moviments estan portant a terme aquí a Europa. Aquest any el que he volgut és a convidar-vos a conèixer i convidar-lo a ell a conèixer la USE i per tant també aquesta peculiar manera en què els catalans tenim aquí a la USE de discutir, de debatre i d'entendre què és la democràcia, la universitat i l'autodeterminació i la independència. I per això hem convidat el professor Alan Sandri. El professor Sandri és professor de Ciències Polítiques a la Universitat de Swansea. Ell és un conferenciant, de fet, arreu del món, on parla del que és expert, que és amb ideologies i amb identitats, i també és expert en l'organització política galesa del Pla en Cymru. El per què hem decidit convidar a l'Alan és més que res i ràpidament per tres aspectes que considero importants. Primer, perquè aquest any també farà 10 anys de les consultes populars que es van iniciar a Arenys de Munt i que vam estar fent fins al 2011. I que va ser precisament amb les consultes populars que es va començar una tasca professional sistemàtica d'internacionalització. I a part està molt bé que ara hagi fet això de la internacionalització com dues vegades, perquè recordeu que quan vam començar fa 10 anys, això de la internacionalització era tan nou que fins i tot els periodistes, que potser algun per aquí ho pot corroborar, però sobretot polítics, molts d'ells els costava aquesta paraula perquè precisament ningú parlava d'internacionalització, perquè no es feia amb la intensitat que tots esperaven que s'estigués fent. No? Per tant, vam començar aquesta tasca i vam ser responsables dels més de 300 observadors internacionals que aquí a Catalunya hem tingut en els diferents processos d'autodeterminació, amb les consultes, el 9N, el 1 d'octubre, etc. La figura de l'observador internacional, per tant, des de les consultes populars és essencial, és important, és un punt d'inflexió. I l'Alan Sandri va ser observador internacional, però no a Catalunya. I d'observadors internacionals que van venir a Catalunya n'hem portat ja molts, n'hem escoltat molts. Precisament avui tampoc no pot estar aquí un de molt important, diguéssim, per la trajectòria que ha tingut posterior, com és el Jan Jambon, possiblement el futur president de Flandes, que us envia una salutació, perquè va ser un entusiàstic observador internacional de les consultes populars. I ell no ho va ser, però és important que sigui ell qui vingui, perquè el que també demostra és que amb les consultes populars el que van fer va ser exportar tecnologia, perquè ell va ser observador internacional a les consultes populars que després es van iniciar a Euskal Herria. I vam coincidir amb Xavi Aranaz, els dos com observadors internacionals. També és important l'Alan Sandri, perquè durant aquests anys que hem estat... parlant d'autodeterminació, reafirmant l'autodeterminació, quan els polítics catalans parlaven del dret a decidir i nosaltres parlàvem de l'autodeterminació, constantment de l'autodeterminació com a dret i no l'eufemístic dret a decidir, doncs finalment sembla que ara que ja hem exercit el dret a l'autodeterminació de manera vinculant i oficial, com vam fer el 1 d'octubre, ara que els polítics ja parlen de l'autodeterminació de manera fins i tot apassionada, ara pensem que del que toca, oi, és parlar del dret a la independència, que és el dret que tenim, que és el dret que tenim un cop ja hem exercit l'autodeterminació i hem guanyat tots els plebiscits, ja siguin electorals o ja siguin del referèndum. Per tant, sempre avançant-nos els polítics, no? Allò que es diu, que nosaltres, la gent, primer parlàvem de l'autodeterminació, després els polítics també, parlem de la independència, a veure si així els polítics concreten la independència. I per últim, perquè des de la International Commission of European Citizens, que és l'associació per l'autodeterminació que és de Brussel·les i que representa els països catalans, ens vam crear precisament perquè vam pensar que el que els catalans i tots plegats necessitem és informació directa, no manipulada per ningú, per conèixer de primera mà com són els moviments
d'alliberació o els moviments d'independència, els moviments d'autodeterminació en altres indrets europeus. Per això es va crear l'ISEC i pensem que la realitat de Gales és una realitat forta a favor de la independència, però que, com tantes vegades passa, com passa sovint, no és prou explicada a Catalunya. I per això hem aprofitat que ara que sembla que les enquestes oficials ja donen aquesta forta embrancida a la independència de Gales, doncs què millor que convidar el professor Sandri per a que ens parli una mica de tot plegat. Acabo, recordeu, si anem justos, que no anirem i que tindrem temps per les preguntes, però si no, perquè hi ha la traducció, recordeu, i això sempre ens menja temps, recordeu que estem aquí, com sempre, tots els convidats internacionals, sabeu que sopem a la cafeteria, no anem als restaurants, precisament per estar tots junts. Qualsevol altra pregunta que tingueu, o comentaris o reflexions, sopem aquí, sisplau, apropeu-vos, o si no, estarem al bar fent alguna cervesa. D'acord? Vull dir que no és tot just aquí, després, evidentment, podem continuar parlant. I ara sí, doncs, li dono la paraula al professor Alan Sandri. Gràcies. Gràcies. Bona tarda. Pryn hawn da, as you say in Wales. Good afternoon. First, I have to apologize for my lack of Catalan. That was it. I think it's a great pleasure and a great honor to be here at UCE, and I was delighted to get the email from Anna inviting me. And what I've seen so far, I've been very impressed. I will stop so that Anna can translate. So, Bé, doncs, encantat d'estar aquí, que fins ara doncs ja està impressionat per tot el que ha arribat a entendre què significa la UCE i què és el que fem aquí, la qualitat acadèmica combinada amb aquesta passió per la independència. Bueno, això ho he afegit jo, però és el que sé. Per quan acabem de parlar. It's also a great pleasure to come from the chaos of Brexit to the relative calm of Catalonia Nord. But more of that later. I will explain more later. What I want to talk about initially, or just say a few things, is about the 10 years of popular inquiries that you've been involved in. And then what I will do, I will move on to look at some of the things that have happened outside Catalonia in the last 10 years, some of the developments. And you will see behind you some slides will come up, and I will try to explain and give you some thoughts on what is happening in my part of the world. Bueno, bàsicament el que farà és començar fent un apunt sobre aquests 10 anys de les consultes populars per anar progressant sobre quines són les realitats també a Europa, però també a Gales, amb tot l'afer del Brexit i com això pot afectar el Regne Unit. One thing I think, well, I know has been established in the last 10 years of popular referendum and the people here, I know, have been involved in that, is that we now establish that independence is a right. Independence is not just a right because some legal people will say so. It is a basic human right. The right to be an independent person in an independent society is a basic human right. Bé, bàsicament, després d'aquests 10 anys, després de les consultes populars, que sap que molts de nosaltres vam estar involucrats, el que és un fet i que li agrada recordar o enfatitzar és que la independència és un dret i que tinguem molt clar que la independència és un dret, no perquè algú legalista o algú amb llei digui que és un dret, sinó que és que ho és, perquè bàsicament és un dret fonamental de tot individu a ser independent, a ser lliure i viure en una societat lliure, si així ho decideixen. Okay. And with self-determination, self-determination is an act,
It's an act where the people determine what they want for themselves and for their communities and for their municipals. And you have a binding referendum. When that's won, the people say to the government, you now have to do what we tell you. All right? Because the government is the people. Simple as that. És que no vull perdre cap paraula perquè estic totalment d'acord. Bàsicament, l'autodeterminació és un acte en el que es decideix què és el que una societat vol ser. I un referèndum vinculant és un referèndum en què la gent li diu al govern, li diu als governants, què és el que volen ser, què és el que volen esdevindre i bàsicament que ho facin perquè el govern ha de ser la gent i ha de ser el mandat de la gent. Per tant, quan tens un referèndum vinculant, el que estàs és donant una ordre als governants perquè facin allò que tu has decidit en el resultat d'aquell referèndum, perquè per això és vinculant i han d'obeir a la gent. Politicians need to be respectful. Politicians need to be honest. If politicians don't want to do the job, other people can do the job for them. That's part of living in a democracy, not a dictatorship. And I think the development over the years is that, fortunately, in Europe, since the Second World War, we've seen the ballot replacing the bullet. That's important. That's vitally important for everyone, for peace and for developing our societies. But the politicians have to be respectful of that and they have to take forward the wishes of the people. Exacte. Bàsicament els polítics el que han de ser és honestos i el que han de ser és respectuosos. I si no ho volen fer, el ser honest i el ser respectuós significa apartar-te si no vols complir el mandat de la gent, perquè això és una democràcia, si no estaríem parlant d'una dictadura en què els governants fan allò que volen sense obeir allò que diu la gent. I el que és molt important, i coincidim, perquè això ho hem estat dient durant tots aquests anys amb l'ISSEC, que és, té molta raó l'Alan quan diu que és que els ballots, no? Van canviar els bullets, o sigui, és que és un joc de paraules en anglès, no? O sigui, les bales, els vots van substituir les bales. I això ha de significar alguna cosa. Això ha de significar que els vots són vinculants i que els vots serveixen per alguna cosa. I han servit i han de servir per aquesta pau i aquest progrés i els polítics són els qui tenen la responsabilitat perquè això sigui així. The other thing is that politicians, all of us, but politicians in particular, must have a vision. Unfortunately, politicians think about the next election. Political parties think about the next election. They don't think beyond that. They think in terms of 3, 4, 5 years down the line. Am I going to get back into my seat? Am I going to be elected? There has to be a much longer vision for the society. You have to take it, the teleology, take it forward 20, 30, 40 years and work backwards. Els polítics han de tenir una visió. I una visió pensant en la societat, que no es quedi limitada en aquests 4 o 5 anys en què vindran les properes eleccions i el que em pregunto i el que vull garantir és si continuaré tenint la cadira. Aquesta no és la manera en què els polítics han d'exercir la política, sinó que ho han de fer pensant en què és el millor per a la meva societat, fins i tot d'aquí 20 o 30 anys, i treballar sobre això. Anna mentioned earlier that one area that I look at is identities, which is obviously, we all have our own identities. Some people identify with many different things. Some people would say, I am a Catalan. Other people would say, I am a Catalan woman.
I am a Catalan socialist, I am a Catalan feminist, I am a Catalan European. So identities are very broad. But we must look at ways now, if we're going to have a new society, we have to look at ways of bringing our identities together with our economics and with our culture. So it's about creating a new society where economy reflects our identity, reflects our culture. Then we can all turn around and say, we can provide a good life for our children and grandchildren. Exacte. Ell, com us comentava, és un expert en l'estudi d'identitats. De fet, i això us ho dic jo, és un conferenciant que va per tot el món parlant sobre aquest tema. I el que diu és que, bueno, clar, d'identitats tots en podem tenir fins i tot moltes, no? Hi ha gent que potser dient soc català i en té prou, d'altres soc dona o soc feminista, però moltes vegades per definir-nos doncs som catalans i dona, socialista i dona i feminista o el que sigui, no? Vull dir que hi pot haver una pluralitat, però tot i així el que hem de saber o el que els polítics han de saber és portar totes aquestes identitats a una certa sintonia amb economia i cultura, amb el sentit que la cultura ha de reflexar aquest sentit de l'economia que una societat té o de les seves identitats, i al revés, l'economia ha de poder ser un reflex de quina és la nostra cultura i no només un reflex potser d'altres globalitats, sinó que hem de saber trobar, o els polítics han de saber trobar el camí, i per això és important pensar en la societat, perquè hi hagi aquesta sintonia d'identitats amb la pròpia cultura i amb la pròpia manera que tenim d'entendre l'economia o els altres factors que fa una societat. Give you an example of what I am trying to say. I was in Belfast 2 weeks ago, and in Belfast now, in West Belfast, those of you who know Belfast is obviously a divided city still. In West Belfast, they are trying to use the Gaelic language, the Irish language, to rejuvenate, to help the economy of the city. And they're building houses in the center of the Falls Road, which will just be for people who speak Gaelic. And what they're going to do is they're going to put tourists. So if you visit Belfast, you can stay in the center where all of the people will be around you will be speaking Gaelic. Sí, una cosa que aquí semblaria, no? Abans li comentava. Està comentant que fa 2 setmanes estava a Belfast i a la banda oest de Belfast el que estan és fomenten de manera evident la llengua gaèlic, l'irlandès, i ho volen fer rejuvenint l'economia d'una manera que és que fan unes cases amb cercle només per a aquelles persones que parlen gaèlic. I la idea és que quan venen turistes, els turistes, no sé els detalls, no sé si són en hotels o en residències, o no sé, bàsicament el que fa és que la destinació sigui al mig d'aquest cercle de cases que parlen gaèlic. Així, els turistes, que evidentment van a Belfast perquè volen conèixer de la cultura local, el que fan és escoltar gent parlant la llengua d'allà, i no com si estiguessin a Londres, sinó que estan amb una cultura diferent. I aquest és un exemple, no, de com fer un reflexe de cultura i economia. Ja l'he comentat que això aquí a Catalunya, tal com estem amb això de la llengua i la cultura, seria, vamos, polèmica, és poc. Però bueno, perquè veiem, no, que hi ha gent agosarada i que hi ha gent que té molt clar què vol dir la seva cultura i la seva llengua i com l'economia ho ha d'acompanyar. Curiós. Okay, we can talk more about some of those positive developments later. Now I'll show you some slides. If we go back 10 years, I'm sure you will remember the economic crisis, the banking crisis. One thing that struck me when I saw this photograph initially is, of course, these are all white males of a certain age. A certain culture, no doubt. But 10 years ago, Europe was gripped by the economic crisis, the collapse of the banks,
And the state, of course, had to intervene to try to prop up the financial sector, and many of these banks were taken over by the state. Bueno, bàsicament ha dit que d'aquests exemples positius en podem parlar més tard, però que ara, bueno, movent endavant, doncs el que veiem és que fa 10 anys enrere Europa va estar gripada, no? Em sembla que en català també, com allò del cotxe, no? Està gripada per una crisi econòmica, el col·lapse dels bancs, i que l'Estat, els estats van intervindre per bàsicament ajudar el sector financer nacionalitzant diferents bancs, no? O amb ajuda, o amb diner públic. The same time as this was happening, people started to question authority, question those in authority who were making decisions for us. Those on the left obviously questioned capitalism and banking. People on the right challenged the welfare systems, the welfare states. And many people who believed in nationalism started saying that the old states were very tired, they were very broken, they were coming towards the end of their useful life. Bueno, llavors, coincidint amb aquesta crisi, no, el que va passar és que molta gent va començar a qüestionar, no, a qüestionar l'autoritat, bàsicament, els que estaven a l'esquerra, qüestionant el capitalisme, no començant com si no s'hagués fet mai, estem parlant de manera normalitzada, de la gent, qüestionant el capitalisme, els que estan a la dreta, doncs bé, posant com si fos un repte tot el que és el sistema públic, doncs, de sanitat, d'educació, i a la banda nacionalista, no, doncs, discutint i preguntant-se, bueno, que els estats com a tals, doncs, estan cansats i estan esdevenint inútils per als nostres objectius com a societat sana, diguéssim. So across Europe, some of the smaller nations, indigenous peoples, sometimes you hear people refer to them as peripheral or emerging nations. They began to raise their voices. They began to say, we want to be heard. Groups in major states like Germany, did it? Italy, France, and Belgium, they gained more weight. And then you have, of course, the more complex and in many ways advanced national movements in the UK and in Spain. All right, so you see this real development from 2009 on. Llavors, a Europa, en les nacions més petites de gent indígena, no? Que a vegades, doncs, hem escoltat que se'ns diu perifèries o els estats emergents, doncs les veus van començar a organitzar-se, no? De manera més sòlida, i grups en estats grans europeus com Alemanya, Itàlia, França i Bèlgica, aquests grups de queixa, no? de posar els punts dèbils d'aquest sistema van guanyar pes, però també moviments més complexes i més avançats, com els moviments nacionalistes o independentistes a Gran Bretanya i a l'estat espanyol, van aconseguir, doncs, deixar la seva petjada, no? Començar a fer petjada. Okay. What we also see and what we first hear about in this period is what is referred to as the flotilla effect, and you see the picture behind me. You see the small yachts, all right, the nimble small yachts, that's us, all right? The supertanker are the big old states, the old imperial nations, all right? The advantage with the small yachts, they can move around, they can shoot around quickly, they can change direction. The supertanker takes a long, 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 long time to come around. Bueno, i durant aquesta època, llavors, durant aquest temps, van començar a escoltar de manera més sòlida, argumentada, contínua, els avantatges de ser estats més petits, perquè així, doncs, són més flexibles també, no? És el que s'entén com a efecte flotilla, no? Que en català no sabria...
perquè en anglès també li diuen flotilla effect, i bàsicament per a visualitzar-ho, no? És aquesta comparació, nosaltres seríem els iots o bueno, els vaixells de la vela, i els estats serien aquests grans vaixells que evidentment no tenen la mateixa capacitat de maniobra davant les oportunitats, però tampoc davant dels riscos. L'avantatge és que aquests velers amb un network i ens podem, són molt més flexibles que els estats, els hi costa Déu i el poder moure de la direcció o canviar la direcció. One of the other advantages is that the yachts, the smaller nations, can be adaptable. They can respond to new technologies, new developments, new forms of society, education, community living, whereas the old states find it very difficult to allow these things to happen because they're very conservative. They don't respond quickly. So that's one of the big advantages. Una de les grans avantatges, per tant, és l'adaptabilitat. Al ser més petits, tenim més maniobra i, per tant, podem adaptar-nos millor a allò que allà on vulguem, ja sigui amb tecnologia, ja sigui amb educació, ja sigui amb cohesió social, ho tenim més, és més flexible i és més fàcil que no els grans estats, que els costa molt introduir noves mesures i, sobretot, aplicar-les. Potser en parlem molt, però la qüestió és com ho apliques. És tot un procés molt més llarg si és que s'acaba podent portar a terme. The other thing with the flotilla effect is that the yachts, the smaller nations, are very close together. They can see each other. They can cooperate. They can work together. They can support each other. If one gets into trouble, another one can come in and assist. With the big supertankers, they're out miles and miles from anyone. Right? Most of the time, they're on their own. So there's a big difference between the two ways of looking at the nations. Bueno, llavors això també el que permet és tenir una cooperació més gran entre aquells que són més petits i per tant tenen més flexibilitat, també poden comptar més els uns amb els altres i fins i tot doncs, donar suport en alguns moments, perquè així també es pot incloure en el procés d'afiançar aquestes noves identitats, que en canvi amb els vaixells aquests que els costa tant, generalment estan sols, perquè també com que la seva amplada de càrrega ja és molta, no poden estar gaire junts, perquè clar, uns han d'agafar aquest continent, els altres agafen aquella altra ruta, necessiten estar més sols i més isolated, no? més aïllats els uns als altres. En canvi, la cooperació amb activitats més petites doncs dona pas a més cooperació i a més solidaritat, més suport, més network. So this era from 2009 to the present, it kick-started the rise of these national movements. Some of them were already in existence, like yours. Others have been come along late and been invented and been told, you can do something similar to these yachts. So what we have, of course, with all of these is a history. These are all nations that have a shared history, a shared past, but have similarities in terms that they are modern societies, they are vibrant, lively, friendly societies, they believe in democracy, and they are internationalist. Per tant, bàsicament, en aquests 10 anys, aquests moviments nacionals, no? que ja en diu, però que en altres potser ens senten millor, aquests moviments d'independència, no? Aquests moviments d'independència, el que s'han vist és que alguns, com els nostres, que sempre han estat allà, però que altres, que potser estaven més dormits, doncs també han trobat el seu moment, no? Veuen la seva oportunitat per aixecar-se. No? I el que tots aquests moviments tenen, segur, és una història. No? Però el que és important és entendre quines són les seves visions de futur.
perquè normalment aquests moviments són en societats que són molt vibrants, són com a molt modernes, tenen aquest esperit, no?, en tecnologia, amb ganes de... són molt descentralitzats, tenim una idea de que fins i tot aconseguim un estat, no?, tenim aquesta idea descentralitzada de com el volem, no?, com la democràcia social que voldrem, i fins i tot tots tenim aquest punt d'internacionalisme, no?, d'estar pendents què és el que li passa a aquell grup minoritari, a aquell país, i la injustícia que això significa, no? Vull dir, tenim aquesta manera de poder fer una visió de futur que és bastant comuna entre tots nosaltres. So the countries were obviously, the nations we're referring to are yourselves, Catalonia, Basque Country, Galicia, but also the Celtic nations, Brittany, Cornwall, Cano, Ireland, Scotland, and my nation, Wales. These nations are at different stages of development and different stages of confidence, but they all share similar traits. They all oppose imperialism, imperialistic thinking. They are all opposed to racism. They oppose to sexism and other forms of discrimination. Per tant, aquests moviments a Catalunya, Euskal Herria, Galícia, però també el Celtic i l'arc atlàntic, no? Brittany, Cornwall, Ireland, Scotland i la seva nació, Wales, tots són moviments que existeixen, encara que estiguin en diferents fases, no? de desenvolupament i fins i tot de confiança en ells mateix. D'això nosaltres en sabem molt, no? El que ens ha costat, no? Vull dir, aquesta confiança que tots aquests moviments necessiten en ells mateixos per tirar endavant, no? Però que tenen trets similars, no? Perquè és el que comentàvem abans, però també aquest antiimperialisme, no? Que tots, doncs, perquè l'hem patit tant i encara patim tots aquests greuges, no? I aquesta violència, llavors l'antiimperialisme, antiracisme, el tema del feminisme, del sexisme i totes les formes de discriminació, tots nosaltres, aquests moviments, com que ho hem patit tant, tenim aquesta visió i coincidim amb estar en contra de totes aquestes discriminacions. So what is the hypothesis here? Where are we all going? Again, click on. Yeah. Okay. Per tant, on anem? So, on anem tots nosaltres? All movements go forwards and backwards, but I would argue that the trajectory for all of these nations is forward. The trajectory on a social and political stage. You go up, you go come down a bit, you go up, you come down a bit. But in a sense, you keep moving up, like the plane taking off. You start on the runway, you go up, and eventually you get right up there, and you fly, and you can't get any higher. When you can't get any higher, you've got your independence, totally. Per tant, aquests moviments és normal i és natural que puguin haver-hi moments que es van endavant i no es pugui semblar que anem endarrere, però el que és important i el que sembla des de l'estudi és que tots... en l'overall, no? En una imatge més global, és que la tendència és sempre cap a anar endavant, fins que, clar, arribarà un moment que no puges més perquè és que ja serem independents. So, we have reasons to be cheerful, we have reasons to be optimistic, but obviously there are other things that have arrived in the last few months and years. Per tant, hi ha motius per a que estiguem optimistes, per a que estiguem contents, per a que tinguem ganes, per a que estiguem allà, no? Però també és veritat que hi ha hagut en els últims mesos motius per estar una mica preocupats. The UK, undoubtedly, say somebody who lives within the UK state, the UK state is in a severe existential crisis, severe. And it's going to play its way out in the next couple of months. Bàsicament, el Great UK, el Regne Unit, està en una crisi existencial severa
i els dos propers mesos són bastant importants. And the core of this, the core part of this is this. England. England is a confused nation of peoples. Every time that I've been to Catalonia, I think everyone I've met, every Catalan person I've met is very sure of who they are. They may have different political views, but they know that they're Catalan and they've got a very strong sense of what Catalan identity is. The English are very confused. Are they English? Are they British? Llavors, d'aquesta crisi existencial, el nucli, el rovell, que nosaltres diríem, no, és Anglaterra. Anglaterra, en aquest moment, és una nació de gent confosa. Vull dir, bàsicament, ell diu, jo quan vinc a Catalunya, jo el que veig és gent segura. Vull dir, la gent sap o sou molt conscients de que sou catalans. Sou catalans, vull dir... En canvi, doncs, els anglesos en aquests moments és allò de, bueno, som anglesos, som britànics, som... Què és el que som en aquests moments? Què està passant, no? They show us what end of empire looks like. They've seen it. I see it every day. I see it when I put on my television or read my newspaper. I'm seeing the end of empire in front of me. Old states tend to be very rigid, very tired, very inflexible. And then people get very skeptical of politicians, especially those who preach populism. Llavors, per això ara Anglaterra el que ens està demostrant és, o el que ells estan vivint és entendre què és el que... O sigui, que Anglaterra està mostrant què vol dir viure dins d'un imperi enfadat. I que, per tant, el que demostra és rigidesa, és no ser gens flexible, és estar cansat, i que per aquí doncs, hi ha una escletxa important per al populisme. The UK, but specifically England, and I will say even more specifically London, is caught in this perfect storm. It's a crisis of identity with its role in the world being questioned. Its navy, its naval force is deteriorating. We hear a lot about that. But it wants to see itself as a little brother to the United States of America. Per tant, el Regne Unit o Londres, no, com el rovell de l'ou, es troba en una tormenta perfecta, que es diu, no? Perfect storm, una crisi d'identitat en quant a quin és el seu rol en el món. Perquè està sent qüestionat. La seva força naval, de la qual ja sabeu que estan molt orgullosos també, com altres, està sent deteriorada, però és el que encara volen és veure's com aquest germà petit dels Estats Units. And what we have now is this. We have the delightful Boris Johnson, who is essentially a mini-me to Donald Trump. He is a populist, but he's a very shallow person. A lot of his rhetoric is meaningless. He is also a compulsive liar. He lies all the time. He's very much like Donald Trump. Bàsicament, un exemple d'això, no? Del germà petit, ho trobem amb el Boris Johnson, el mini-me, no? Del Donald Trump, populistes, superficials, i molt retòrics. So that's one side of the existential crisis, but I will hopefully show you what I think is the better side, or the more positive side of the current existential crisis that's going on within the UK. And I'm going to talk about my nation, talk about Wales, because Wales is going through a reimagination. People are now really seriously asking, what is the future for Wales?
I aquesta, doncs, és una cara de la crisi, però n'hi ha una altra que potser és més positiva, no? I és la que fa la referència de com afecta això, per exemple, nacions com la seva, com la de Gales. Gales ara, seriosament, s'estan, doncs, reimaginant, no? Com a país, què és el que som, què és el que volem fer, no? And I'll explain to you why this is significant now. What you see here is a village, a very small hamlet. And this photograph was taken in the 1950s. It's a village in those of you who know the north of Wales in Snowdonia, and it's called Capel Celyn. So this was a beautiful little village. Everybody, every single person in this village spoke Welsh. Doncs aquest és un poble d'una fotografia dels anys 50 de Capel Celyn, que està al nord de Gales i on tothom parlava galès, tothom. Okay. This is this village now. It's gone. Ja, aquesta és la imatge del poble ara. No hi és. It was flooded in the 1960s to give water to the city of Liverpool. Va ser, bueno, desapareguda als anys 60 perquè necessitaven donar aigua a Liverpool. Everybody in Wales, almost every single politician, every single municipality, all of the language groups, social groups said no, this is wrong. Evidentment, la gent galesa, perquè clar, el poble està a Gales, a Liverpool, com sabem, no? La gent galesa, evidentment, totes les associacions, tots els polítics, tothom deia, home, no podeu inundar, no podeu fer desaparèixer un poble vostre perquè una ciutat vostra necessiti aigua. But London just said no. The water is needed by Liverpool. You can't do anything. You're not having a say. Londres va dir, no, Liverpool, la gent necessita aigua. Això és de fet, vull dir, no teniu res a dir perquè és com nosaltres volem que sigui. Ens sona, és una mica familiar. El perquè sí. What you see behind you think it's just a bit of graffiti, which it is. But what that means, Cofwch Tryweryn means remember Tryweryn. It says to the people when they see that, remember Tryweryn, remember what happened in the past. I llavors aquest mural, bàsicament el que li diu a la gent és recordeu el que va passar a Tryweryn, i és una cosa que està allà i que ningú toca. Yeah. That symbol, you can see, the symbol there, is the symbol of the Free Wales Army. Aquest símbol és el símbol de Free Wales Army. És el símbol de Free Wales Army. O sigui, the Free Wales Army. Yeah. O sigui, army, exèrcit de la Gales lliure. When the reservoir was created, they had to put pipelines in, and they bombed the pipelines, they blew up the pipelines. O sigui, que quan van haver de posar les tuberies, no?, per fer el pantà, o com se li digui, doncs van volar, les tuberies les van volar. So it cost a lot of money then to put a new pipeline in, a fresh pipeline, and then they blew that up. I llavors va costar molts diners, perquè això és infraestructura, i van tornar a posar totes les canonades, bueno, crec que fossin petites, tuberies, o totes unes canonades enormes, i les van tornar a volar, es van fer petar. It was an act of resistance, nobody was killed, but it was an act of resistance. Ningú evidentment va ser mort, no? Però era un acte de resistència. Però això abans em costava traduir-lo de l'exèrcit, perquè entre que els catalans amb el tema militar no és que tinguem gaire afinitat,
I llavors he pensat, exèrcit, clar, no van matar ningú, però sí, era una resistència en contra d'aquesta imposició boja, no? What happened about 6 months ago, this wall, which is near Aberystwyth, this is the original wall which was painted in the 1960s. This wall was vandalized. We don't know by who, whether it was just young people on drugs or whether it was fascists, or we don't know. Fa 6 mesos aquest mural va estar per vàndals, no? Bueno, el van no, no sé què li van fer, però el deien pintar, el deien, no? No se sap per qui, no se sap ben bé si és que eren gent, diguéssim, de les drogues o si realment eren fascistes. Això no ha quedat clar. Però fa 6 mesos que va estar, que el van vandalitzar. Okay. So the response was this. I aquesta va ser la resposta. Everywhere in Wales. A tot arreu a Gales. Everywhere. There are thousands of these. Hi ha milers. No, però una cosa, milers. Estem parlant de Gales, eh? No de Xina. Milers. Vull dir que va ser una resposta realment contundent, popular, col·lectiva, d'això de l'autoorganització, que als catalans ens agrada tant. This one is near my home. It's where I live, my city in Swansea. It's on the beach. Això és al costat de casa, bueno, molt a prop de casa seva on viu a Swansea. You see all the children playing all around it. They had a picnic. A la platja. I van tenir un picnic i també van fer allà el mural. El mural aquest ara és a tot arreu. So within the last 6 months, because of this act of vandalism, people have become more aware of their history. I ara, gràcies, no, entre cometes, a aquest acte de vandalisme, la gent de Gales és molt més conscient de qui són i de la seva història. Okay. There's also been the emergence of a new movement for independence in Wales. There have been also, New movement for independence. Ah, hi ha hagut un nou moviment per la independència de Gales, a Gales. Com es veu ara aquí en la diapositiva? Yeah, it's a group called Yes Cymru, and it reflects everyone. It's not controlled by any one political party. There are people there from all different political parties, and they have meetings here in cafes, in community centers, out on the streets, on the beach, as you saw there, everywhere. I això el que ha fet és, doncs, que aquesta consciència, aquesta història, més aquesta consciència, més aquesta disposició, aquesta resistència, el que ha fet és que ara emerg, que aquest nou moviment a favor de la independència, a favor del sí, el Yes Cymru, que no és de cap partit polític, sinó que és transversal, que això els catalans ja entenem què volem dir, vull dir que hi ha de tot organitzacions, la gent, etc., doncs està agafat molta força gràcies a aquesta consciència de qui és qui són, no? What this has also meant, though, is that Plaid Cymru, who were the foremost Welsh Nationalist Party, and their leader Adam Price, are now talk every day about independence. I ara, amb això, més la el sorgiment d'aquest Yes Cymru, doncs fa que el partit Plaid Cymru i el seu líder, no, l'Adam Prowse, doncs ara cada dia parlen d'independència. Okay. And there's been rallies on the streets as well. Hi ha hagut manifestacions en els carrers. This one was last month in Caernarfon, which is the those of you that know Wales will know that Caernarfon Castle is where the Prince Charles, the Queen's son, was made into this pretend Prince of Wales. Val, doncs això és una manifestació en una ciutat que ja heu escoltat com es diu,
No l'heu tratat de pronunciar perquè jo de galès no. I bàsicament és on hi ha aquest castell que, com ell diu, suposadament el fill aquest del rei anglès, doncs bé, es veu que és d'en vell, aquestes coses de la monarquia anglesa, que evidentment ells gaire contents no estan. One of the interesting things is the people who go on these rallies are not traditional nationalists from Plaid Cymru or from language groups. They are right across the board, including English people who are living in Wales. I el bo, i això també tenim experiència, és que ara aquestes manifestacions no són de gent que només venen dels partits, com per exemple, o sigui que tradicionalment hi han set nacionalistes com el Plaid Cymru o per exemple associacions de la llengua que sempre han estat militants i resilients i resistents, no? Sinó que és que ara han atret gent com ens va passar a nosaltres amb les consultes, no? De casa seva, i també fins i tot doncs anglesos, que també s'estan sumant, diguéssim, o també s'estan sumant amb aquestes manifestacions. So with these manifestations, there's also been a rise in the discourse around independence, and people are now beginning to talk about things like the colonial history. There's a debate at the moment in Wales about statues. If you have a statue of a military leader from the empire, should you take it down? If it's celebrating the slave trade, should you take that down? So there's real serious debates going on. I ara, clar, això fa que tot vagi pujant, no? Llavors també està pujant el nivell de discurs. I ara també estan pujant doncs, tot una sèrie de debats i de qüestionaments, no? Com per exemple la història colonial. I ara doncs, la gent ja comença a sentir-se més que molesta per segons quines estàtues d'aquest senyor de l'imperi britànic o potser relacionat amb la trata d'esclaus, no? And in political terms, this has happened. I don't know if you can see this. It's an opinion poll from last month, and the green on the left-hand side is Plaid Cymru. And what that shows, this is for a Welsh government election. The next one is due in 2 years' time. But it shows that Plaid Cymru would be the biggest party. And that's the first time ever that they've had more votes than the Socialists. I això, no? com sabem, per tant, tota aquesta mobilització social té una transacció, té una traducció en el que són la intenció de vot als partits que defensen aquesta independència i, per tant, per primer cop mai abans el partit del Plaid Cymru guanya de llarg amb un 24% de vot en unes eleccions que seran segurament d'aquí 2 anys. Val, però, yeah. Però les, yeah. D'acord, però les preguntes després, perquè si ara tothom aixeca la mà. Yeah. Yeah, és l'únic partit independentista, sí. Yeah. There are smaller groups, but they're irrelevant. They're very, very, very small. But... So you see there's a new form of activism. But it's not, of course, just in Wales. You see Scotland. Images there from Scotland. This was a recent rally in Glasgow. And more again, like in Wales, obviously Scotland is more advanced. They've already had one independence referendum, as you know. But there's a lot of activity now in Scotland. Sí, sí, clar. Això són vasos comunicants. Escòcia, evidentment, també continua en un nivell molt elevat, gran, de mobilització. Ara em fa gràcia perquè mirant aquesta fotografia d'una manifestació a Escòcia, i clar, recordem les manifestacions, la primera el 2010, penso que és, el 2011 que hi vam estar, i que eren 2.000 o 3.000 persones. Vull dir, i ara, fixeu-vos, ara ja són milers. Per tant, els moviments socials doncs, fan pinya i fan força. And this is an opinion poll from a couple of weeks ago. And the interesting thing, apart from the fact that it says that 52-48 would vote for independence, this opinion poll was done by a person who was a conservative and a unionist.
I és molt interessant, no?, i molt il·lustrativa aquesta imatge d'una enquesta feta per un conservador, vull dir, no és una enquesta que la facin el moviment independentista escocès, on es veu doncs, clarament que en aquests moments, amb un referèndum a Escòcia, guanyaria el sí a la independència. And the UK government in Westminster, they have been doing their own polling, which is secret, and nobody's supposed to know about this. But in one of those polls, it showed that 60% of people supported independence. I Londres, que evidentment no s'estarà quiet, doncs també fan les seves enquestes, que són secretes, però bueno, d'alguna manera doncs, hi ha informació sobre elles, i en una d'elles és veritat doncs, que sortia el 60% que dirien sí a la independència. So things, again, are moving very rapidly here. O sigui que les coses es mouen amb un pas doncs, important i ràpid. And there was a quote the other day that I noticed from Tommy Sheridan, who used to be a member of the Scottish Parliament. And he said, the union is dead. The union is... That's an analogy. Okay? I have to watch my hand. You are, I hope you got that on film. That's really, really good. You'll have to send me that link. Yeah? So what he said was, Tommy Sheridan said, the union is dead. The union, normally referring to two things, obviously the union between England and Scotland, but also the union in terms of the United Kingdom, the state. So he said, the union is dead. All that remains is we have to sort out the funeral arrangements. Yes, it's how we're going to bury the union. That's all we need to talk about now. Mira, que bé. Sí, està bé. Tommy Sheridan, que diputat en el Parlament escocès, bàsicament ha fet aquesta frase fa pocs dies, que diu que la Unió és morta. No només la Unió d'Anglaterra amb Escòcia, sinó United Kingdom, no? en ell mateix. Per tant, tot el que quede per gestionar, per aclarir, és quins són els detalls del funeral. Com es gestiona això? Però la Unió està caput. Well, the interesting thing at the moment is right across the United Kingdom, is that people who wouldn't even say the word independence, they wouldn't even talk about it, are now saying, oh, it might happen. So it's like it's almost inevitable. It's remarkable, the change. Sí, el que comenta és que ara el que està passant, per exemple, a Gales, no? Gent que mai a la vida abans haguessin parlat de la paraula, haguessin nombrat, haguessin verbalitzat la paraula independència, ara diuen, oh, pues, això pot passar i estic d'acord, no? I és molt curiós que faci aquest comentari perquè precisament amb les consultes populars que vam aconseguir, precisament era el verbalitzar-ho, el fer que la independència i l'autodeterminació fos una cosa positiva i no allò que ens havien dit de calladets, no, que avui això, terrorisme, això, ETA, no? No, ho vam positivitzar entre tots plegats, no? I ens vam permetre parlar d'independència de manera positiva i verbalitzar-la, no? És una mica el que està passant, són moviments ara que sorgeixen de la base, de la gent, no? I gent que no havia pensat mai ni havia nombrat la independència, ara, doncs, la veuen possible, que és allò que sempre diríem tan important, que amb les consultes el que vam deixar clar és que era possible votar sobre la independència, per molt que ara molts polítics ens estan intentant induir i a fer pensar que la independència no és possible. Però, bueno, ja m'estic anant. Disculpeu. One more nation, an area to talk about, which is, obviously, has a different feeling, a different spirit, a different mood because of history. But in Ireland, I mentioned I was in Belfast 2 weeks ago, there's a real spirit there, a real sense that things are going to change. And what you're seeing is communities. Some people
that were enemies coming together and saying, and this is all down to Brexit. Make no bones about this. This is all because of Brexit. People are saying, unionists are now saying, we may be better off with Dublin than better off with London. Bueno, i també, encara que per la història potser té un, no, un sentiment una mica diferent, no, com és el cas d'Irlanda, però ja també les coses s'estan positivitzant i està agafant un esperit positiu. No? I la veritat és que fins i tot gent que eren com adversaris, no, en el propi poble, en el, doncs ara resulta que, clar, veuen que, bueno, doncs mira, millor amb Dublín que amb Londres. I el motiu principal no és un altre que el Brexit. Ha tingut aquesta conseqüència de fer que un adversari més gran, no, diguéssim, hagi ajuntat enemics o adversaris en la ciutat. That, as you know, is the real Irish border. Genuine, that is part of the Irish border. There are nearly 300 crossings between the north and south. Incredible number. As many as there was along the Berlin Wall and going down from the Iron Curtain almost. Aquest és la frontera real, genuïna, d'Irlanda. Hi ha com a 300 passos, no? d'un cantó a un altre. N'hi ha moltíssims que estan constantment sent passats, no? Vull dir, utilitzats. The road, or part of the road with the line, is in the Irish Republic, and then you go across and you're into Northern Ireland, which is the United Kingdom. But it's just, the only difference you can tell is that the line stops, the paint stops. Sí, la banda de la línia és la banda de la República d'Irlanda i la banda sense la línia a la carretera és del nord d'Irlanda, o sigui, del Regne Unit. Bueno, l'única diferència és això, que la línia és diferent, bueno, desapareix en una banda que a l'altra. If, as now seems likely, on October the 31st the UK will leave the European Union without a deal, without any deal, there will have to be a border there. There's got to be a border put in. If that's what's going to happen, there has to be some sort of physical border there. Per tant, si el 31 d'octubre hi ha Brexit, o sigui, hi ha la separació i es fa sense cap acord, el que passarà és que aquesta fotografia tindrà una frontera. Hi haurà una frontera. That, of course, will break the terms of the Good Friday Agreement. It'll break the peace agreement that was brokered 20 years ago. The other thing is there would have to be some sort of check there of vehicles. So there would have to be some sort of border post. If a border post is put up, I can guarantee overnight it would be taken down. Bueno, pues, evidentment, si això passa, doncs és un problema greu, perquè bàsicament el que es farà és trencar l'acord de pau, el Good Friday Agreement, no? Clar, i això té conseqüències, és molt greu, perquè si això passa i aquí se'ls ocorreix posar un post, no, d'aquestos de fronteres, el dia següent no hi és. Vull dir, aquí no posen una barrera, vull dir, vaja, és inimaginable que puguin fer una frontera, vull dir, perquè és que va en contra del Tractat de Pau i del Good Friday Agreement. Vull dir, és una cosa per ells molt greu, per tant. Bueno. So you can see this all goes back to the existential crisis. It's an existential crisis, but it's a real crisis. It's a border crisis, it's a physical crisis, it's a social, cultural, political crisis. Per tant, el que veiem és que és una crisi terrible, una crisi existencial, és una crisi social, és una crisi de frontera, és una crisi transcendent, bàsicament el que està passant allà, a Irlanda i, per tant, també a Wales i Escòcia, amb tot aquest tema del Brexit. Lots of people are putting forward different ideas.
some good, some bad, some innovative, some crazy, you know, loco. Yeah? But one of the ideas that was put forward recently, and is very interesting, is this. All right? A Celtic pact. So you'd have Northern Ireland, Wales and Scotland. And that was put forward by the journalist, Jason O'Toole, who writes in the Irish papers. Jason O'Toole's talked about, well, you can have this. You could create a new sort of like a Nordic pact, a Celtic pact, where you would have a rejection of Englishness, Britishness and Brexit. It might seem very, very far-fetched, but things are happening which nobody can predict. Jo, però bàsicament llavors, clar, amb aquesta situació, com ens podem imaginar, doncs, d'idees i de propostes, les que vulgueu. Algunes innovatives, algunes doncs, una mica més boges, ja ho sabem, tot això, no? Vull dir, clar, la qüestió és que de propostes ara i d'idees n'hi ha moltes, però n'hi ha una que sembla que pugui estar agafant pes, també perquè ha estat un periodista, el Jason O'Toole, d'allà, no? Que és la idea de el pacte celta, no? Que és bàsicament que Wales, les Irlandes, Escòcia haurien de formar aquest pacte i deixar enrere pues, Anglaterra, el Regne Unit, etc. Per ells mateixos, no? Llavors la proposta és aquest pacte de les quatre nacions, evidentment Irlanda unida, reunida, que seria una mica pues, similar al pacte, no? O com ho tenen pues, els escandinaus amb el seu Nordic Council, no? Per tant, pot semblar bueno, sí, no? Però bueno, no és una cosa que és, tal com estan anant les coses, no? Com hem intentat explicar-vos amb un pas així doncs ràpid, no? que ha quallat molt ràpid, doncs no és forassenyat ni és del tot una idea que pugui quedar només en la teoria. Pot semblar que pot tenir, a veure com ho desenvolupen, però que ara mateix allà la idea del pacte celta és forta i està allà per quedar-se. So what does that leave us all with? We see constant shift, constant change. It's like tectonic plates moving all the time. And every now and again there's an earthquake or a tsunami. We see massive structural change and social change. And we see in the end of the old state system, we see in the crumbling of empires to be replaced, I think, with the flotilla effect of the small vessels that can move rapidly. Bueno, per tant, una mica, no, com a conclusió, el que estem veient doncs, és això, no? Aquestes plaques tectòniques, no? Que realment estan agafant un moviment important, també amb les crisis socials, etc. I com a conseqüència, doncs, aquesta fragilitat que ara, si s'utilitza bé, doncs es veu, es visualitza en aquest sistema antic i vell, no? Que els imperis doncs, han imposat sobre d'altres nacions. So what then is reality for us? We're just about to enter the third decade of the 21st century. And I think Rousseau sums it up in many ways. Jean-Jacques Rousseau. Those who think themselves masters of others are greater slaves than they. Those are people who think that they've got all the answers. The big states, the Boris Johnsons, the Donald Trumps, and many other people, they essentially are being proved wrong. And I think the change is, we're in a period now, without a shadow of a doubt, I think we're in a period of revolution. I think this is an era of revolution. There'll be massive changes. I think Europe in 10, 15 years' time will be totally different
to what we see now? Doncs, bàsicament, bueno, quina és la realitat llavors, no, en aquesta tercera dècada del segle XXI? Bàsicament, el doctor Sandri destaca una frase de Rousseau, no, que deia allò de aquells que es pensen d'ells mateixos els màsters dels amos, no, d'altres, acabaran sent els esclaus d'ells mateixos, no? Que té molt de sentit també, disculpeu, si ho traslladem en la nostra realitat, no? Perquè aquells, no, que s'han inventat tanta història, que han manipulat i que han explicat als seus ciutadans espanyols una història totalment manipulada en la que bàsicament Catalunya no existeix i que els països catalans no existeixen i que, bueno, són invencions nostres, el que els està passant és que han acabat sent els presoners de la seva pròpia mentida, perquè ara, en quan volen moure una mica allò, una mica la pròpia societat espanyola, no? Veus en les enquestes a com voten, els diuen que no, perquè, clar, s'ho han cregut. Són el resultat, no, d'aquest procés de manipulació de l'estat espanyol, que han tingut molt poc respecte amb els seus propis ciutadans espanyols, amb aquestes mentides que els hi han estat durant dècades explicant, no? I és una mica, veiem com aquesta frase de Rousseau, no? dels imperis, d'aquestos que es pensen els màsters dels altres i que acaben sent els seus propis esclaus, s'aplica tant pels anglesos com pels espanyols, com per tots aquells que tenen aquesta arrogància, no? Llavors, i això està molt bé i és molt positiu, i m'agrada que l'Alan ho digui, que ell considera que sense cap mena de dubte estem en un període de revolució. Estem vivint un període de revolució i que en 15, en 10, 10, fins i tot 10 o 15 anys veurem que la Unió Europea no té res a veure amb el que està sent ara. Bueno, doncs està molt bé. I remember, I'm old enough to remember, about 1985-86, I was in a discussion, and one of the professors, very, very learned, erudite professor, said, there's two things that will never happen. It's impossible. They will never happen. Number one will be peace in Northern Ireland. It won't happen, he said. And number two said, the Berlin Wall will never come down. Both have happened. Diu que, bueno, és suficientment vell per explicar, no, històries aquestes, historietes, i vol explicar que l'any 85-86, amb una conversa amb un professor molt erudit, però que li va dir que hi ha dues coses que segur mai passaran. La primera, que hi hagi pau al nord d'Irlanda, i la segona, mai caurà el mur de Berlín. Bueno, què vol dir? Que a vegades, si és, bueno, cada moment tenim els nostres erudits, no? Però mai, mai, el que mai es pot ignorar és el que tots sabem, però hauríem de ser encara molt més conscients, és que la força, el poder, és del poble. The go back, the trajectory is going in the right direction, and I think when you go back to your homes and your towns and your villages and your cities, I think remember that the trajectory is going in the right direction. You keep on talking, you keep on nudging, you keep on pushing people, and you will see a domino effect. And a domino effect will be across Europe. Within 3 years, I think Scotland will be independent. Woohoo! I think there's a very strong chance of Irish reunification. And I think Wales will surprise a lot of people, because Wales is moving very rapidly. And all of that will have a huge effect on Catalonia.
Bueno, bàsicament el que és important, la nota positiva que sobretot ell vol que tinguem molt clar i que quan anem als nostres pobles, a les nostres ciutats, a les nostres associacions, tenim molt clar que la trajectòria global és cap amunt, la trajectòria global de la nostra, fera, de la nostra lluita compartida per tots ells, és positiva. És positiva, els indicadors, o sigui, és cap amunt, tot i que tenim aquests revers, tot i que tenim aquests paranys, a vegades, aquestes, que no hem de ser negatius per aquestes forces majors que són la gent, que són els pobles, que ho fem realitat. Per tant, això és molt important per a mantenir aquesta, que siguem positius i que no defallim, que tirem endavant. I després ell parla de l'efecte dominó. Està convençut, i de fet no és l'únic, amb aquells que parlem a nivell internacional, que tenen una visió o fan indicadors, no?, que els posen junts i fan aquestes anàlisis, coincideixen amb això de la trajectòria positiva per tots nosaltres, els moviments d'Europa, encara que pugui semblar el contrari. Això és... Però a part de l'efecte dominó, que també és veritat en el sentit de la importància que té l'efecte flotilla aquest i de que aquests moviments arribin a bon port, no?, i que realment Escòcia és del tot factible que d'aquí 3 anys pugui ser independent, que la reunificació d'Irlanda i que Gales, que és com la sorpresa per molts, no?, doncs que realment aquesta sorpresa també es podria donar precisament per això, no?, pel coratge que uns veuen en els altres i que és possible, que és això tan important, que sapiguem que és possible, que no ens diguin i que no ens facin pensar ningú, que no ens facin pensar que la independència no és possible. En tot cas, la gestió de la victòria del poble en mans d'uns o d'uns altres, ells poden fallar en fer-la possible. Però que un grup de governants fallin en fer-la possible només vol dir que ells han fallat. Amb tota la sensibilitat, amb tot el que vulgueu. Però això no vol dir ni pot substituir mai la idea de que la independència per se no és possible. Per tant, aquest efecte dominó que pot tenir aquestes realitats positives, tindran també un efecte positiu en Catalunya, com nosaltres ja l'hem tingut amb ells abans. I recordeu que, tot i que aquí a Catalunya moltes vegades s'ha utilitzat el concepte del dominó com a negatiu, per fer-nos veure que en realitat la independència de Catalunya no era bona, perquè ens explicaven això de que a fora no ho volien perquè hi hauria un efecte dominó, etcètera. Tinguem sempre present de que les independències el problema de que hi hagi unes quantes alhora no és que molestin pel fet de que hi hagi algú més a la taula de negociacions, que és el que passa quan hi ha un estat nou, pues que, és una mica pesat perquè ara tindràs un tio nou, una noia o una dona amb el que també has de negociar aquestes macroregulacions i tota aquesta política internacional. Però això, en definitiva, és assumir-ho, és una mica emprenyador perquè millor convenç a 5 que a 15, no? Però no és aquest el problema. Ni tan sols per molts d'ells és això de la violència, no?, que evidentment tots estem d'acord en que no. En realitat, l'efecte dominó que alguns d'ells sempre estaven parlant amb por és perquè el que no volen les grans corporacions és que aquestes independències siguin sòlides amb un canvi de paradigma en com aquests nous estats entenen la societat. O sigui, estaran en contra del capitalisme? Estaran en contra de tot allò que nosaltres hem assentat? Això és el que els preocupa, perquè evidentment tots aquests moviments socials, com abans explicava el Sandri, generalment som antiimperialistes, internacionalistes, antidiscriminacions, som molt militants, som molt activistes, i és aquí, és el fons de la qüestió, és el repte, si farem un repte en allò establert, no que siguem independents o no. Perquè això ja us dic, és tenir algú més a la taula de negociacions per a veure que no em porten la contrària. Per tant, no hi ha un efecte dominó negatiu. Jo ho veig com ell, i quan ell parla d'efecte dominó en positiu, i estic totalment d'acord,
I esperem i estem bastant convençuts de que si continuem fent-ho amb la força del convenciment amb nosaltres mateixos, tots arribarem en aquest bon port. Moltes gràcies a l'Sandra i qualsevol pregunta. Thank you. Okay. Moltes gràcies. To Anna and the technicians. Anna, sorry I spilled the water and knocked the... Thank you for doing that. Good. You were quick. You were very quick in responding. You're trying to say some text then. Oh, yeah. Oh, thank you. Sometimes it was a little bit, but... What happens sometimes because they know me. I had something that goes well for our course. That's why sometimes I laugh because I know you have not said, I'm like, well, I'm with you, yeah. That's why they would laugh sometimes. Yeah, like, yeah, we know you. disculpa. Sí. No passa res. La pregunta, una pregunta doble per ell, sobretot. Ja ha explicat una mica com està el tema a nivell d'Escòcia i de Gales envers el Regne Unit, que hi ha una mica d'interès personal des del punt de vista de la gent, perquè ja sabem que va haver molt de moviment a Escòcia i es va, després del referèndum es va enfonsar molt i ara torna a ressorgir. I això ha animat a altres pobles, com a Gales, amb els seus problemes personals, per això he dit personals, a enfrontar-se també amb aquesta carència que tenen al Regne Unit. I la pregunta és, clar, com heu dit, el front gaèlic, no? D'alguna manera, aquest pacte gaèlic, com es veu des d'Irlanda? És a dir, clar, perquè Irlanda també té una veu. Irlanda és independent, però ser una nació diferent del Regne Unit, però col·laborant amb el Regne Unit, clar, donarà força en aquestes dues nacions que es volen independitzar, per exemple, donant força internacional, per exemple, i ja està. Molt bé. Has dit dos. Bueno, primer aquesta. Seeing that Scotland goes for independence, it looks like, and that Wales is getting engaged into that, he's asking, oh, what do you really think, what the Irish would think about this Celtic Pact, would they go for it, and if that is the case, would that help internationally? Thank you for your question, that's a good question. It's something that's just come up in the last week or so. It's only this Celtic Pact is something that's mentioned. I think that the Irish government would go for it. I think Irish people would be supportive. They may initially, governments often say no, but then they start saying, okay, this is realistic. Like many of these things, it would all be economic. If it's good for business, if it's good for trade, if it's good for tourism, you know, all of those things, then I think people in this day and age are happy to work across borders, work with other nations, and there is that sense of a Celtic solidarity, which it's not being anti-English or anti-British, but there is a different cultural history, memory, of those peoples, and I think it's something that we may hear more about in the future. Bàsicament, la idea aquesta del pacte és recent, això és una cosa que ha sortit fa ben poc, però ell pensa que la gent irlandesa sí. El que passa que els governs, com sempre passa, no? Primer diran que no, després, si la gent ho assumeix i ho defensa, segurament diran, ok, no? I, bàsicament, molta cosa també està en el fet de quin és l'impacte econòmic. Va bé pel business, va bé per la botiga, va bé pel turisme, va bé, sí, segurament sí,
Llavors tenim l'altre aspecte, que és el de la solidaritat. Vulguis o no, no estan per un sentiment anti-inglès, sinó per un sentiment centrat en ells, en la seva història, que és real i existeix, i això doncs uneix, és com una mica els Països Catalans, no? Vull dir, és així i existeix, doncs amb ells passa el mateix. Vull dir que en principi és positiu en això. Fas la segona pregunta i passem a... És una pregunta molt ràpida i és a nivell humà. Nosaltres, clar, evidentment ens hem trobat en una situació en la qual no podem consolidar una independència perquè hi ha hagut una força massiva i violenta per part d'un estat, i evidentment això no vol dir que no tinguem una llibertat per poder fer altra, per poder exercir aquestes llibertats, o sigui, conquerir els drets. Pot ser també una manera d'independitzar-se, per exemple, conquerir els drets en coses que l'estat espanyol, per exemple, no té. És una pregunta així, una mica oberta. Bueno, basically he's saying that, he's starting a little bit with a negative note, that is that saying that we can't be independent, I would argue that before, later, but then saying that we can't because of Spain, trying to conquer specific rights that Spain doesn't fulfill, will get independent. It's a little bit idealistic because although theory is like, yeah, it's great, but in the reality, basically, it's a problem we have. Yeah. We can never do that because we approve laws and they say it's illegal. Mm-hmm. So it's poor people trying to find ways. But no, I appreciate what you're saying. It's every case is different. Yeah. Every single nation has got different issues. You know, you've got your wonderful court in Madrid that decides everything, whatever it wants to, depending on which day of the week it is. So I think that's you've got legal problems in a sense. You know, the lawyers battle over things here that they don't in other countries, and I think that is obviously a problem, a real problem there. But I just think that there's two things. There's the perseverance of the people. The people, it's back to self-determination. Self-determination. Remember, historically, we see things. Things to us are a very long time. 10 years, 2009, of Anna and everyone working hard is a long time for us. You know, because we're only here for 80 years or however long we live for. But in the period of history, that's a very, very small period. So I think, you know, if we go forward 100 years and we look back at this period, and we will see the big states, you know, whether it's the UK, whether it's France, or whether it's Spain, they held out for so long. But it's like eventually they couldn't, you know. The tide is too much. The tide is too much. And I think what will also happen is that when you have the domino effect, and I've no doubt you will have some sort of domino effect, the pressure then on other states to change. If they don't change, they will go. It'll be like somebody said, if you've got a pot, a coffee pot, made of chocolate, if you pour hot water into that, it's gone. And that's how some of these states will go. And they will have to change, they will have to adapt, or they will be gone. Val, doncs ell considera que és una qüestió de perseverança, oi? I l'autodeterminació, clar, quan veiem els períodes de temps amb temps més curts, que per nosaltres ja són molts, no? Però si ens anem en períodes de 100 anys, el que veiem és tot el tema dels imperis que semblava que estarien per sempre i van deixar d'existir. Doncs evidentment pot passar el mateix. I que l'efecte dominó, que sí que és positiu i que és real, el que podrà fer, tenir com a conseqüència, és la pressió en altres estats, i que aquests estats o s'adapten o bàsicament s'acabaran trencant. No és allò que sempre explicàvem del vidre, no? un,
un vidre tenia una certa flexibilitat, encara que sembli que no, perquè si no es trenca, no? Doncs és el que els passa amb aquests estats, que són rígids, però que o s'adapten o bàsicament es petaran ells. El que passa és que, i si em permets, clar, jo no puc no comentar sobre la introducció a la teva segona pregunta, no? Perquè, clar, quan dius, bueno, vist que no podem fer la independència... Val, clar, això no. Vista la violència d'Espanya, vull dir, clar, aquí tot el dia hem de discutir, perquè, clar, la independència no es va fer perquè bàsicament no es va lluitar. Amb una amenaça, bueno, evidentment el 1 d'octubre vam tenir tota aquella violència, però no és per això, és perquè aquella amenaça que tindríem violència i no es va lluitar, tothom se'n va anar a partir d'una manera, no? Clar, evidentment, si t'afecten les amenaces, no la faràs mai. La qüestió és entendre que la independència és un dret i, per tant, entendre que amb tot el dret democràtic i legítim, etcètera, que tenim els catalans, tirar-la endavant. I, en tot cas, aquesta poca rigidesa ja petaran ells. Ja sé que és una mica... però és que si no... Només ens han de fer bu i si nosaltres, vull dir, deixem de parlar del tema llavors, no? Vull dir, és obvi. Hi ha d'haver una perseverança, però també hi ha d'haver un lideratge i un convenciment clar de quins són els teus drets i que no deixaràs de defensar-los, perquè si no... no. Perdona, però no podem fer la independència, a mi me fa... Bé, interessant la part aquesta que ha explicat sobre el Regne Unit, Escòcia, Gales, és una realitat que probablement aquí desconeixíem, però jo hi ha una part que, de la part genèrica introductòria que ha fet al principi, que hi ha moltes coses amb les quals comparteixo, però que també, probablement moltes, també valdria la pena debatre-les molt més intensament, que no pas en aquesta xerrada, però hi ha una cosa amb la qual sí que discrepo, i és que quan ella ha parlat de l'any de la crisi econòmica 2008-2009, que és el ressorgiment o l'aparició de totes aquestes lluites independentistes, que sí que és veritat que a Europa potser han passat moltes coses a partir de la crisi, però la realitat del Regne Unit no la conec, però sí que conec la nostra realitat i jo sí que penso que molt probablement tot aquest ressorgiment independentista que ha sorgit a tota Europa no ve de la crisi econòmica, sinó que ve molt probablement del referèndum, del segon referèndum del Quebec, que es van quedar a pocs vots de poder-lo guanyar. I d'aquí va ser quan van créixer molt més totes les lluites independentistes. I ho dic perquè a principis del 2000 ja es parlava de la independència de Flandes, de la lluita independentista a Còrsega, del País Basc i dels catalans. I també vull recordar que, per exemple, els catalans no venim de la crisi econòmica, sinó que molt abans, i abans del 2000, ja hi havia un malestar molt important amb el govern espanyol. Es va pensar que amb l'Estatut d'Autonomia es podria arribar a un acord. No es va arribar a aquest acord, sinó que l'Estatut el van portar al Constitucional i la consulta d'Arenys de Munt la van plantejar el 2006 com una resposta del fet que l'Estatut estigués en el Tribunal Constitucional. També vull recordar que l'Estatut només el va votar un 40% del cens català. Per tant, ja hi havia i això va ser el 2005, ja hi havia un descontentament amb l'Estat important molt abans de que vingués la crisi econòmica. Per tant, sí que m'agradaria que ell, això, que ell és un professor i és un conferenciant prestigiós, doncs ho tingués en compte i ho valorés, perquè si tots hem de pensar que les independències venen per la crisi econòmica, probablement, i ho anem difonent, ens estarem equivocant. Sí. I després volia dir una altra cosa. La situació del Regne Unit és molt diferent a la situació de l'Estat espanyol, perquè el Regne Unit tenen una democràcia consolidada de molts anys, però l'Estat espanyol des de fa molts anys que vivim amb el feixisme franquista. Per tant, i continuem vivint-lo. Per tant, la situació és molt diferent. Però només ara li passaré al professor Sandri, però només perquè quedi constància, ell és, de fet ho ha dit després, n'és molt conscient que hi ha moviments que portem molt temps i ha dit com el català,
que porta molt temps actiu, bueno, que sempre ha estat constant, hi ha d'altres que eren més latents, però que no acabaven d'acabar de solidificar-se, no? I en cap moment ha volgut, penso, li direm perquè el coneixo i ho hem estat parlant, i estava fent una introducció molt més sintètica de com la crisi del 2008-2009 va fer, deia que des de l'esquerra la gent, no els que ja estan militant i tal, sinó la gent, com aquí a Catalunya no hi havia estelades, ni la gent verbalitzava que eren independentistes, eren els que érem, però no està normalitzat, per molt que aquesta lluita no és nova, ni des d'Arenys, perquè portem 300 anys així, però sí que és veritat que hi ha molta gent que amb la qüestió econòmica van començar a qüestionar uns el capitalisme, de dir, però què és això dels bancs? Potser és que no funciona això del capitalisme. I els altres, qüestionar el sistema públic i alguns, en un sentit nacionalista, a qüestionar l'Estat que no et defensa davant d'aquestes qüestions econòmiques. Hi ha una crisi econòmica i si no tens un Estat, no et defensa l'Estat matriu. Jo crec que ell no ha volgut dir que a partir de la crisi econòmica, de sobte, perquè porta molts anys, és un dels teòrics del partit polític, porta molt dècades en la lluita i sap que les independències, els moviments independentistes no surten de la crisi econòmica. Jo penso que estava fent una reflexió més des del punt de vista del ciutadà no militant. When you said that, I explained that you didn't quite say that, but when you make the relation between the economical crisis and the fact that spurred the independentist movements, he says that the independentist movements, there were before, I said, well, you're quite aware of that. So I think already answered that. Yeah. Basically, what we're saying in a theoretical, the right wing with the left and the nationalists saying that the state doesn't give an answer if you don't have your own state in front of the crisis. You are vulnerable, and that makes you wonder about your own state. Thank you for your question. What I was trying to do is say that if you look back to 2008, 2009, with all the financial crisis, that was when people started questioning authority. Now, people in general, people who would never describe themselves as nationalists, for example, started questioning capitalism, started questioning extreme wealth in society, started questioning the state, has the state got too much power? So I think there were a lot of questions. Some of them were nationalist questions, some of them were not nationalist questions around that time. So, I mean, movements, obviously, like if you look, I know the history of the Catalan movement. If you look at the movement in Wales, we go back in its modern times, back to the 19th century. So these groups were always there. These movements are always there. But I think there's been a spark. I think what happened around about 2008 with that economic crisis is that people sort of said, we cannot rely on others. We have to do things ourselves. We have to organize ourselves. You see a rise in cooperative groups. You see a rise in community groups. All of these things are related. The real politics, I'll go back to Northern Ireland again, the real politics in Northern Ireland is on the street. It's not in the parliament. It's not, the Northern Ireland parliament isn't even sitting at the moment. The real politics, where things are done and where people are making enormous progress, is on the street. Sí, una mica el que deia. Bàsicament el que està dient és que la crisi financera va ser tan bèstia, tan forta, amb tantes implicacions, que bàsicament no és que donés l'espurn als moviments independentistes, que coneixen molt bé la història de tots ells i sap que existien, sinó que el que fa és que moltíssima gent que fins llavors no es qüestionaven l'autoritat, es qüestionen l'autoritat de l'Estat i del sistema financer. I el que fan és entendre, deixar de confiar en aquest sistema i començar a preguntar-se si per nosaltres mateixos som capaços de fer-ho millor i no dependre d'aquestes superestructures. Per tant, és com un apoderament. La gent comença, i això en els estudis que hi ha es veu,
es veu a la pràctica perquè hi ha un increment molt gran de cooperatives, hi ha un increment molt gran de grups col·lectius i comunitaris a Europa, que és precisament el reflex de veure la fragilitat d'un sistema i de qüestionar-se aquesta autoritat. I això també té una relació amb els moviments independentistes que ja ho estan fent, però que bàsicament encara agafen més força quan hi ha gent que comencen a entendre millor què és el sistema i què és el que es podria fer diferent sense dependre d'aquesta autoritat que no els està defensant. Llavors una mica anava per aquí per explicar aquest increment de grups cooperatius, col·lectius, aquesta idea d'apoderament, que en definitiva també és una base central dels moviments independentistes, no? I just ask very briefly to our friend at the back as well, his first comment. I think what I think will happen, I think nations and peoples will always be there. States are the ones that are going to go. States are the ones in crisis, not nations, not people. The Catalan nation isn't in crisis. Spanish state is in crisis. Yeah, that's the big difference. The Castilian people will always be there. Good. The Andalusian people will always be there. Good. And they, you know, we see them all, and we should celebrate those people. But it's the state systems, and who's controlling those state systems? That's what's going to change, and that will change enormously. And this is going back to the UK. The days of London just making decisions and everyone has to listen is gone. Exacte. Referint-se abans al teu primer comentari, en el fet de que, a veure, el que tenim clar és que les nacions no se'n van. El que desapareixerà, en tot cas, són els estats. Per això diu que els castellans continuaran allà, i els andalusos, i la qüestió és l'estat espanyol, com l'entenem, no? Que és el que tendeix a desaparèixer, perquè són estructures, això que parlàvem de l'adaptabilitat i de la rigidesa, no? So, I'd like to ask about the Welsh movement. You were talking about the Yes Cymru, which is this new kind of demonstrations, and we know that in Wales the situation of the language is quite different from the Gaelic in Scotland and in Ireland, because it's more widely spoken than any other language. So I'd like to know a bit about what is the role of language in this new movement, because, for example, the slogan of the movement was Yes. Yeah. I don't know if it's... yes, what do they think about language? Is it very important? Is it crucial? Tu ets fet, bàsicament, bueno, digueu en català, així, també. No, doncs, comentava que aquest nou moviment independentista galès, Yes Cymru, té l'eslògan en anglès, i ja que Gales és el país del Regne Unit que la llengua és molt més viva que pas l'escocès d'Escòcia o l'irlandès a Irlanda del Nord, doncs quin era el paper de la llengua galesa en el moviment independentista de Gales, ja que això, que l'eslògan era en anglès i no semblava que fos gaire important. Aprofito per comentar que hi ha punts molt interessants amb el tema de la llengua que comentava abans, per exemple, que hi hagi escoles que només ho fan en Welsh, en galès, res d'anglès, però res, o sigui, està prohibit, és només en galès. I això no és només a Gales, això passa a altres llocs. Ho dic perquè a vegades nosaltres ens sentim tan culpables, o amb el tema de la llengua del català, que pobres nosaltres tenim un tant per cent a l'escola, hi ha llocs que bàsicament és tot en galès, no pot estar en anglès, ho tinguem present, i no són nazis, vull dir, és que són galesos. Sí, però que pot, però que existeixen, exacte. The answer is yes, it is central, vitally important. And you can see up there, it's Yes Cymru, or Yeah Cymru, it would be in Welsh, or Yes Wales,
it's bilingual. That's they have many symbols, but that's a bilingual. Annibyniaeth, which means independence. But yeah, the Welsh movement, the Welsh language movement, is very strong. Like all language movements, it's had to battle to survive. They tried to, English law tried to say that people couldn't speak Welsh, or you couldn't do Welsh in school, or if you had a position in as an official, you weren't allowed to speak Welsh. So there was a suppression of the Welsh language. But there's a saying in Welsh, and I'm sure you've heard the song, a very famous song by Dafydd Iwan. It's called Yma o'r Hyd. And it means Yma o'r Hyd says, we're still here. You can't get rid of us. We're still here. We're still speaking the language. So it's central. Sí, la llengua és central amb aquesta campanya. De fet, els galesos han hagut de lluitar i lluiten molt pel tema de la llengua. Com sabem, bueno, els anglesos la van voler també fer desaparèixer, no la deixaven existir, diguéssim. Per tant, han hagut de batallar molt i guanyar, bueno, i han guanyat bastantes victòries, com el que s'estava comentant ara, d'haver escoles que són totes en Welsh, no? Per tant, sí, és una part central. Ah, i això que comentava ara, d'aquesta cançó que és molt popular allà, no? Que és Encara estem aquí, no? Que aquí també a Catalunya diem Encara estem aquí, no heu pogut amb nosaltres, no? Doncs bé, i per això a les xapes o és a dalt està amb galès i a baix està amb anglès, però sí, és fonamental la llengua en el moviment. Anava a dir, perquè són les 7 i, com sabeu, com cada any me fan bronca i ens fan fora, vull dir que els deixem que acabi ella, que acabi el que ara anava a dir, si us sembla, però veniu, però continuem després, demà sopar, el que vulgueu. Aquí hi ha una pregunta molt curteta. Ah, val. Sí. Can I just say one other thing? Yesterday, the municipality in Cardiff, the capital of Wales, said that all new street signs in Cardiff would be in Welsh, just in Welsh. Yesterday? Yeah. Jo voldria fer una pregunta molt concreta. Espereu. But this was because of a special occasion or no? Just to celebrate the history. Okay. I ahí comenté que lo important que és lo de la llengua, que per exemple ahí a Cardiff tot el que havia en els carrers, tot estava posat, tot era amb Welsh, amb galès, perquè la gent no es doni compte de lo important que és i que la llengua allà, dels carrers, dels camins, de la terra, és el galès. Vull dir que fan moltes coses en aquest sentit. Ara sí. Jo voldria fer una pregunta molt concreta. Jo he estat a Escòcia, a Gales no, ja m'agradaria, però voldria saber si Londres i Madrid actuen igual. Quanta gent hi ha a la presó del vostre partit independentista? O a l'exili? They want to know, she wants... Well, espereu que li faig una introducció una mica. Perquè, clar, aquí hi ha molta gent a Escòcia que m'han deixat sempre molt clar que aquesta idea que tenim els catalans de que Anglaterra és d'això de la democràcia, evidentment no estan gens d'acord. Pensem en les colònies, pensem com encara estan tractant a molta de la gent. Ells com a escocesos no entenen perquè ens pensem que els... Perquè, clar, hi ha allò del referèndum, però recordeu que va ser perquè ells sabien, tenien la certesa que els escocesos perdien. Ara ja veurem què passarà amb aquest segon. Per tant, només que sapiguem que molts escocesos i molta gent allà no estaria d'acord amb aquesta afirmació de que Anglaterra, però és veritat, allí no hi ha presoners, però és veritat que tampoc ningú ha fet la maleta, ha agafat el tren per a ser jutjat. Vull dir, clar, però bé. No, I made the introduction because what happened is that with the Scottish referendum here in Catalonia, there was this image that Spanish are very bad, but English, they're such democratic. And that's my Scottish friends were saying, why is that going on? I mean, English are not democratic. They're just learning because they know that we're going to win. So you answered the question. Yeah. I just said but if you want to confirm it, because... it's not such a panacea of democracy, England, because here people think that England is... Just about Anna answered about the last Scottish referendum. Again, I go back to the Westminster government.
they had a poll. They were deciding whether to let Scotland have the referendum or not. And they had a poll which said that Scotland would reject independence by huge, huge margin. And then all of a sudden, the reality of it was going to be close. So they were very nervous. But so they thought they were going to win it, which they obviously did win it, but they thought they were going to win it so easily that they would just let Scotland go and have this funny little referendum, which wouldn't mean anything. But all, remember the media, the press, the BBC, Sky, all these people were totally against Scotland and Scottish independence, and they still are. Sí, bueno, bàsicament el que fa és una mica ratificar el que us he explicat, eh? Vull dir, a Escòcia el que els anglesos tenien clar, les seves enquestes, és que perdien per molt. El que va passar és que van perdre per poc. Això és l'ensurt. Bueno, això no ho sabien. Ells ho van permetre perquè el que tenien clar és que els escocesos perdrien. De fet, jo recordo que durant aquell temps, abans de que es decideixin de fer l'acord amb l'Àlex Salmond i el Parlament escocès, estaven totalment en contra, per terra, mar i aire, i aquí no s'explica bé. I això ho sé molt bé. I allà, l'Àlex Salmond va fer aquella gran frase que sempre explico i que demostra que estaven, que els anglesos anaven totalment en contra d'aquest referèndum, tot i que aquí els partits van començar a dir que els escocesos poden perquè Anglaterra són democràtics, nosaltres no perquè Madrid és dolent. No, perdoneu, Anglaterra estava totalment en contra. Després va arribar a l'acord perquè sabien que perdrien. I quan estaven en contra, l'Àlex Salmond va fer aquesta frase de el referèndum es farà perquè tenim majoria absoluta i perquè totes les tecnicalitats, les qüestions tècniques es resolen. Tenen solució, perquè d'això tracta la democràcia. O sigui, la democràcia tracta de que tinc un mandat. La qüestió tècnica, la qüestió, doncs ja trobarem les solucions. Aquesta va ser una gran frase, quan aquí es deia que no es podia i que teníem un pla B. I que nosaltres dèiem, si ja aneu dient que tenim un pla B, no es farà mai, perquè ja el podeu començar a fer. No? Per tant, amb el tema aquest d'Anglaterra sempre hi ha hagut, ara per exemple el Corbyn que ha estat dient, no?, de que si fos per ell un segon referèndum, clar, però també tinguem present que les enquestes allà diuen que aquest senyor de guanyar res, per tant l'únic que està fent és posar-li la pressió als conservadors, que són els que sembla que guanyaran, dient allò deixaria perquè els escocesos, perquè a Escòcia el tema està que els conservadors no existeixen, és una mica com a Catalunya amb el PP i tot això. Llavors, com que allà els que realment poden tenir opcions són els socialistes i la part més d'esquerra, clar, ells fan veure que ells sí per a guanyar vots a Escòcia. Ja veuríem si manessin què és el que dirien. No és només per posar pressió sobre els conservadors. És que a vegades amb el tema internacional pensem, o sigui, aquí entenem totes les tàctiques dels espanyols i totes les maneres, i quan ens ven notícies de fora ens pensem que no ho sé, que allà la gent tots són savis i bona gent i que no juguen també a la política i a les tàctiques i a fer aquestes coses, i són iguals, eh? Well, the other thing I was going to say, so it was Scotland was promised that if they vote against independence, that they would be given a lot more power, that the UK would become federal, so that they would essentially become, you know, a semi-autonomous nation state, and also, of course, they were told that they would always be in Europe, that the UK will stay in Europe. All of those things proved to be wrong. So Scottish people are now saying, we can't trust London. We definitely can't trust Boris Johnson. So if there's a referendum tomorrow, Scotland would vote for independence. There's no doubt about that. Això és molt cert, i amb això em sembla que acabem, a no ser que vulgui dir alguna cosa més. Però, bàsicament, el tema va ser, primer, no, perquè com una qüestió d'imperi aquí, de referèndum, res. Quan vam fer les enquestes i les indagacions, quan vam veure que els gossos perdrien, van dir, ok, sí, som l'hòstia, uns democràtics, i els escocesos estirant-se, veient que a Catalunya dèiem tot això, i hòstia, però què? Bueno, i després, quan vam veure ja molt cap al final que la independència, que tenien molt més punts del que ells se pensaven, és quan van començar la campanya de la por.
I alhora, com que no funcionava, the fear campaign was not working, és quan van començar amb les promeses. I llavors és quan van començar a dir, no, no, la por no, no serveix, anem a fer la bonjans, no? Que som amics. Llavors, sereu federals, tindreu molts més poders i us quedareu a Europa, perquè nosaltres no marxarem d'Europa. I clar, molta gent allò, pues, bueno, van acabar votant que no, però ara han vist que de Londres, que fa gràcia perquè Westminster també es diu Waste Monster, no? Que el Waste Monster doncs, ha mentit i menteix, i bàsicament ara és per això que moltíssima gent s'ha sentit decebuda sobre el Waste Monster. I ara és per això que suposo que hi ha aquest 60% a favor de la independència. Gràcies. Good questions, eh? Good questions. Yeah, yeah. Good, good. Thank you. Thank you.